La premsa especialitzada en educació i la nostra, Graó, quin paper ha de complir? L'objectiu era el desenvolupament professional dels educadors i dintre aquest, basat bàsicament en l'intercanvi de les pràctiques. En el seu moment el suport era el paper i era el mitjà de fer aquest intercanvi. Però a més nosaltres, aquesta idea que era el desenvolupament professional era important perquè teníem, a més de fer les revistes, també fèiem informació presencial, formació a més o menys distància. En qualsevol dels casos el que estàvem fent era ajudant al canvi amb el suport que existia llavors. A veure, des del punt de vista meu, el Grau ha de continuar amb la seva idea pedagògica. Seria una traïció històrica, ara dic canviar d'idea pedagògica, la idea d'alternativa pedagògica, intercanvi d'experiències, i el focus està en el mestre, en la persona que educa i a partir d'aquí l'aprenentatge de l'alumne. Això ha de continuar filosòficament i jo penso que continuarà perquè està en l'ADN de Grau. Tècnicament doncs, pot haver-hi moltes solucions, la virtualitat, malgrat tot jo penso que hem de repensar la forma d'arribar als mestres d'una altra forma. Jo crec que sempre seran uns productes adreçats a una minoria, si voleu una punta de llança, perquè és la gent sensibilitzada, la gent que buscarà informació, i és veritat, en aquest moment hi ha moltes més possibilitats de trobar informació, però si li fas una bona oferta, com que hi ha obertura. Però sempre serà un percentatge que pot tenir la seva incidència, perquè és un percentatge que serveix de model a altres col·lectius, que presenta experiències que després, si funcionen, es poden arribar a generalitzar, i això ho estem veient en aquests moments, el moviment que hi ha de renovació pedagògica al país. I per altra part, no sé jo ara com està el tema, però Guix havia complert, o la revista en general, Aula, també havia complert una funció important en la formació de mestres. A veure, jo estic d'acord que arribem a una punta de llança, i això ho hem de tenir molt clar. En tot cas, és de veure com podem arribar a tota l'altra que no és la punta de llança, i que per fer això ha de tenir molt clar que s'ha de valorar la formació permanent, que és una mica el que podia dir ell, i que a més els sigui fàcil i sigui una eina que no els costi temps ni diners, l'interès perquè l'han de posar. En formació inicial, com entren en contacte aquestes persones amb elements transformadors? Allò que deies tu abans, moltes vegades a les aules les aules de formació inicial, hi havia les revistes, es treballava tal article, ara els van a buscar a la biblioteca. Amb quina mena d'elements transformadors entren en contacte aquesta gent?